La meua o la nostra és una experiència única, singular, però no original. No original perquè la implantació del caciquisme, que és la millor manera que jo, a hores d'ara, al segle XXI, de continuar caracteritzant què ens passa a Castelló, ha sobreviscut el segle XX i ha penetrat el segle XXI, els primers compassos almenys d'aquest segle XXI, les primeres eleccions les ha continuat guanyant en els tics i en el perfil convencional d'algo que no és original, sobretot en la província de Castelló, que és el caciquisme. És la cinquena generació de Fabres que està al front d'una institució, marcant un estil i marcant un comportament que no té res d'original. És veritat que ha sabut adaptar-se, ha sabut experimentar les metamorfosis imprescindibles per a resistir, però en el fons les pautes del comportament, l'exercici del poder, l'abús del poder, continua la constant històrica dels seus avantpassats en aquest sentit. Caracteritzar el fabrisme és prou fàcil, no vaig estendre'm, tots d'alguna manera o d'una altra, de València, d'Alacant, des de Castelló sobretot, el coneixem i el patim, però el nostre repte en positiu és desmuntar-lo. Caracteritzar-lo pot ser fàcil, raonablement fàcil, senzill, però desmuntar-lo és el nostre repte i el nostre desafiament en Castelló. Jo en aquest sentit sí que és un matí un poc, no sé si d'alegries, de pessimismes, d'optimismes, però en Castelló som optimistes, militem en l'optimisme, en l'alegria de saber que anem a derrotar-lo democràticament i que socialment recuperarà l'hegemonia, una manera d'entendre la política que no pot participar per més temps de compartir o ser còmplice d'un abús de poder, i Castelló necessita, i estic convençut que ho anem a aconseguir, una regeneració ètica i política de les institucions d'una manera urgent.